Bueno, bienvenidos, muchas gracias por venir en un día con un clima tan agradable. Nada, esta es la presentación de nuestro nuevo entrenador, Carles Durán, el cual se enfrenta a un reto que sabemos que es complicado, que no será fácil, pero que tenemos confianza en que al final podemos lograr el objetivo, que a estas alturas de temporada nos escapa a nosotros que la salvación de la categoría. Y nada más que decir, a partir de aquí, pues Carlas os atenderá lo que tengáis interés en que os comunique. ¿Ya está? Bueno, moltes gràcies per les paraules del Juanan. Bueno, sobretot és una mica en una situació difícil per tothom, doncs molt content de poder tornar a casa i intentar tenir un repte doncs, que per un costat és veritat que és difícil, però per un altre costat molt il·lusionant, i crec que doncs, tenim molt de temps per canviar la dinàmica. Tens un diagnòstic de la situació i de quines poden ser les receptes per sortir d'aquí? Bueno, primer de tot tinc que conèixer el grup, no? Des de la grada o des de la tele doncs tens una impressió i no és la real. El que sí que crec és que l'equip feia moltes coses bones i les coses que feien bé doncs les hem de mantenir, i està clar que també jo tinc la meva manera de ser, el meu estil, i bueno, amb els jugadors que tenim doncs coneixen-nos, no? Però el que sí que crec és que en 15 jornades l'equip pot aconseguir victòries, perquè en molts moments han demostrat que poden guanyar, i el que hem d'intentar és allargar aquests moments. Pots explicar una mica el que es necessita, 15 jornades, amb 10 victòries, a vegades s'han salvat alguns, a vegades s'han quedat per darrere. No, només he pensat que el dissabte hem de guanyar Andorra. Això sí que ho tinc molt en ment, i tot el que més. El que sí que és cert és que tenim dos partits de desavantatge respecte als altres, i per tant hem de sumar. Si no guanyem partits no ho podrem canviar. Però, repeteixo, el dissabte és el nostre primer partit contra Andorra. Felicitats. Abans d'arribar a tu, el club estava intentant buscar un pivot baix. Creus que li fa falta l'equip? Bueno, primer, gràcies. I segon, ara mateix, amb 13 jugadors que tinc, vull conèixer els 13 jugadors i vull que tinguin tots la seva oportunitat. Si durant aquest espai el club considera que en el mercat hi ha un jugador que ens pot ajudar, no diré que no, però crec que amb els 13 que tinc puc tirar endavant. Assumeixes el càrrec des del convenciment que la salvació és possible? Bueno, el primer de tot, jo sóc de la penya, i al sofà de casa no podia ajudar a la penya. Podia animar, i en un moment puntual, que ha sigut fa poc, doncs algú em va plantejar si podia ajudar d'una altra manera, no? A partir d'aquí, home, jo sol no ho puc fer. Jo crec que també, i és un missatge que vull plantejar i amb molt de respecte cap a tothom, jo crec que els jugadors han de donar un pas més, no? Jo conec molt bé la casa, he crescut en aquesta casa, he nascut quasi en aquesta casa, i tinc un sentiment que molt pocs ho poden tenir, i vull que l'equip també el tingui, no? Començant pels joves, no? Que ho han de transmetre als jugadors que entenc que no coneguin tant ni el club ni la lliga, però aquest canvi en aquestes 15 jornades jo puc ajudar, però sobretot són els jugadors. Els que guanyen partits són els jugadors, i per tant en aquestes 15 jornades necessito que el meu grup, el meu equip, faci un pas endavant, començant pels joves, que són els que han de transmetre qui som i d'on sortim i què som, i sobretot els jugadors, podríem dir, més foranis, que han de donar aquest pas per ajudar-nos a guanyar. I jo he tingut la sort que han pensat que jo puc transmetre això, i per tant estic molt convençut que ho podem tirar endavant. I en aquesta apel·lació que fas a l'orgull penyero, per entendre'ns, des de la teva òptica personal, tens que és una mica com les 15 jornades de la teva vida, en quant a dir, és el meu club, és casa meva, es tracta de salvar l'equip, és a dir, és un moment
molt especial, i ho ha dit algun periodista. Jo faig un any i mig vaig poder tornar a casa i per decisions sobretot personals vaig decidir que no era el moment ni pel club ni per mi, per diferents motius. Ara, que sembla que encara és molt més difícil, doncs ara crec que sí que és el moment, no? I estic convençut, com he comentat, que ho podem tirar endavant i que ho tirarem endavant. Vull dir, al final jo crec que la penya té moltes coses bones en general, no? Per posar un exemple, si la penya baixa, no sé cap on anirà el bàsquet nacional, no? Perquè els únics jugadors que surten són de la penya. Però sí que crec que tenim un gen competitiu i l'hem de demostrar en aquestes pròximes 15 jornades. Això ho tinc molt clar. El que passa és que hi havia pessimisme entre l'afició i de volta la teva arribada, sigui el canvi o sigui la teva arribada, has passat una molta eufòria perquè ja hi ha 3 autocars per anar a Andorra. Tenint en compte que venim de 8 derrotes seguides, vol dir que la il·lusió hi és, no? Que estava dormida. Bueno, el Juanen és de Bilbao. Jo fa un any i mig que he estat a Bilbao. La majoria de gent de Bilbao és de la penya. El seu equip és el Bilbao Bàsquet, no? Però el segon equip és de la penya. La penya no és un... I portem Badalona i som l'equip de la ciutat, però de la penya és tothom. I això és el que hem d'intentar recuperar. Que en aquestes pròximes 15 jornades, i estem supercontents, que vingui aquesta gent a Andorra, però que cada partit que juguem, sigui on sigui, la gent tingui ganes d'animar-nos i d'ajudar-nos a recuperar el que per desgràcia en aquestes últimes jornades hem perdut, no? I també parlaves dels jugadors que surten aquí al planter, però també surten molts entrenadors, no? Tu mateix. Què té el club que també faci que surtin entrenadors? Bueno, sobretot l'etapa que jo vaig viure, l'entrenador és una part vital en aquest club, no? Vull dir, jo crec que podríem fer una llista, ja es veuen les fotos, no? De les quantitats de jugadors que han sortit d'aquí, però jo crec que també una de les coses han sigut els entrenadors, no? Jo crec que entre uns i els altres ens hem anat alimentant, no? I per sort i espero i desitjo que segueixi així, no només surtin jugadors sinó també grans entrenadors, i crec que la història del bàsquet demostra que sortir de la penya té un bon futur. Es el momento de movilizar a la gente a la hora de tocar y decir, bueno, para ganar todo. Hombre, yo lo primero que tengo que hacer es agradecer a toda la gente que ha venido al pabellón, porque aunque los resultados no han sido los que hubiésemos deseado, no han sido los que hubiésemos deseado, perdón, la asistencia al Palau Olímpic estamos razonablemente satisfechos. Yo creo que es evidente que no estamos en los niveles de seguidores que hemos llegado a tener en nuestra historia, pero también es verdad que yo creo que tenemos un suelo de hormigón armado. O sea, tenemos un grupo de fieles que están con nosotros siempre, pase lo que pase, y que nos siguen apoyando incluso cuando no ganamos partidos, ¿no? Y el hecho de que, tal y como comentaba tu compañero, tengamos 3 autocares llenos para ir a Andorra, teniendo en cuenta la situación del equipo, habla muy bien de la fidelidad de la gente de la Peña hacia el club y hacia su equipo. Por lo tanto, no creo que me toque a mí reclamar nada, porque la gente de la Peña sabe lo que nos estamos jugando y son plenamente conscientes. Lo que me toca es agradecer el apoyo que hemos tenido hasta ahora y educadamente pedir que este apoyo se mantenga hasta el final, sobre todo para el equipo. O sea, el equipo realmente tenemos un grupo de jugadores que trabajan muy duro, que sienten la responsabilidad que tienen encima, y que todo el apoyo que nuestra afición y nuestros seguidores les pueden dar les ayudará mucho. Buenas tardes, primero la benvinguda i bona sort per primera temporada. Jo volia preguntar, personalment trobo que en algun moment la penya prova més que res per estrès emocional, o que en un moment el camp no ha pogut. Com creus que es podria canviar això? Bueno, està clar que la victòria sempre t'ajuda, no? I cada derrota et porta al sac, no? Vull dir, va creant molta més angoixa, però jo crec que sobretot
l'equip el que necessita, o crec que necessita ara mateix, és no pensar tant en la derrota i la victòria, no? Sinó pensar més en jugar a bàsquet, fer bé les coses, però també una mica disfrutar del que ells fan bé, que és jugar a bàsquet, no? Jo crec que els equips que li estan sortint bé les coses, no? Sobretot són equips que a part de que fan bé les coses, és que disfruten d'allò que estan fent, no? I això és el que hem de recuperar una mica, el somriure d'alguns jugadors perquè tinguin més confiança en què poden recuperar aquestes victòries que per desgràcia no ha tingut l'equip, no? Carles, aquí, quines qualitats has trobat a l'hora d'entrar i de cara al partit de dissabte, avui és dijous, quins aspectes prioritzes per intentar aconseguir la victòria i intentar tocar alguna cosa de cara al partit d'Andorra que està caducat? Bueno, per un costat m'he trobat un equip trist perquè fins fa 3 dies el seu entrenador ja no hi és i per tant és una persona crec que treballava bé amb ells i és normal, estan tristos i alhora responsables de que ells han de donar un pas endavant, no? Vull dir, és veritat que a vegades l'entrenador és la persona que no hi és, però el que juga són els jugadors. I per un altre un grup que treballa molt bé, un grup que té ambició, que té ganes de canviar aquesta mala dinàmica i bueno, entre això és normal, ahir va ser el primer dia, avui veurem com ens trobem. Pel partit d'Andorra, bueno, em preocupa més el nostre equip, no? Ho he dit abans, recuperar una mica el somriure, la confiança, el que dona la sensació que tothom... No, és que la Penya és un mal equip, jo no estic gens d'acord, jo crec que l'equip està molt bé. És veritat, la taula ens posa on ens pertoca ara mateix, però crec que si recuperem aquesta confiança, aquest somriure, l'equip és capaç de guanyar a qualsevol lloc, i el lloc ha de començar sent Andorra. Bueno, este año ya hemos aprovechado muchos, pero de cara al futuro y a los próximos, con una liga que teóricamente se va a reducir más y van a sobrevivir menos equipos, se prevé que los apuros van a ser más, ¿no? ¿Cómo se afronta ese futuro más a medio o largo plazo? Prematuro. Te agradezco el comentario, la pregunta, por lo que implica. Nosotros tenemos un objetivo en un plazo inmediato, que es mantener la categoría, y esto es un hecho, y eso es lo que tenemos que dedicar todos nuestros esfuerzos y toda nuestra concentración. Una vez logrado este objetivo, yo tengo que transmitir un mensaje de esperanza, porque tenemos una generación de jóvenes jugadores subiendo de muchísimo talento, que nos permiten tener esperanza de construir un equipo con ambición, basado en gente de la casa, que yo creo que es lo que todos los aficionados de la Peña desean ver. O sea, es decir, que los jugadores que trabajan en las pistas laterales cada día, con los entrenadores de la casa, que tienen una dedicación absoluta y a los cuales nunca podré agradecer lo suficiente, no yo, sino toda la organización, el esfuerzo que hacen, van surtiendo de jugadores de nivel ACB, de primer nivel, al primer equipo. Y yo creo que lo que todos los aficionados quieren ver es un equipo basado en gente de la casa, reforzado con los jugadores de máxima calidad posible para ser un equipo ambicioso. Yo eso lo veo. Lo que pasa es que veo una piedra en el camino muy grande, y esta es la que tenemos que concentrarnos en salvar. Después yo tengo confianza. Yo creo que la Peña, si algo hace bien, es formar jugadores, y eso no se nos ha olvidado, y las pruebas están en el equipo junior, por ejemplo, que gana el torneo hospitalario y que disputará la Euroliga, en el equipo infantil, que va a estar en la minicopa próximamente, en los resultados de todos nuestros equipos de categorías inferiores semana tras semana. O sea, el futuro de la Peña, una vez sorteado esta roca que te comentaba, ha de ser el de siempre: generar talento y ponerlo a jugar en el primer equipo. Y en ese planteamiento yo tengo mucha esperanza en el futuro. Lo que pasa es que ahora, tal y como te he dicho, tenemos que concentrarnos en lo que nos tenemos que concentrar.